Avui fem una moussaka vegetariana que consisteix en una mena de ratatouille de carbassó, albergínia, amb tomàquet amb salsa, ceba i mató. Comencem la recepta posant a suar l'albergínia i el carbassó amb un parell de coladors i amb sal, una horeta. Hem fet un petit sofregit de ceba i ara hi posem una llauna de tomàquet natural que no l'hem triturat nosaltres, l'hem tallat a ganivet. Això hi posarem sal i sucre i en 20 minuts ho tindrem fet. I un cop tenim feta la salsa de tomàquet, saltegem el carbassó, que ja porta més d'una hora suant, i fregim les albergínies. I mentre anem fregint les albergínies, preparem una de les capes d'aquesta moussaka tan particular, que és mató amb oli d'oliva, orenga i amb ous. Ja tenim tot fregit, sofregit, saltejat i comencem el muntatge del plat. En una cassola posem tota l'albergínia al fons i a continuació farem el mateix amb el mató. Aquí tenim la capa de mató amb anous, oli d'oliva i orenga. La capa de tomàquet i falta la de carbassó. I finalment aquí tenim la capa de carbassó, en podríem haver posat una mica més, però bueno, ara ho cobrirem amb formatge ratllat i ho gratinarem. De totes maneres, aquí ho podríem deixar tal qual i cuinar-ho a la nit, l'endemà. En aquest cas ho he fet tot seguit, però això podria reposar i encara estaria més bo. Ho escalfarem al forn i després hi posarem formatge ratllat per gratinar-ho. Cobrim doncs la moussaka vegetariana amb formatge ratllat i la posem a gratinar. I en uns minuts ja ho tenim a punt, només queda servir-ho. I aquí ho tenim, moussaka de verdures, moussaka vegetariana, com vulgueu.